Hola, bon dia. Espero que esteu passant tots un bon confinament, malgrat que ja portem molt de temps. I avui us vull fer un petit vídeo sobre el meu poble, la meva vila, la vila de Gràcia. Explicar-vos una miqueta la seva història des que va néixer fins a l'actualitat. La vila de Gràcia és una vila relativament petita. No s'ha de confondre amb el districte de Gràcia, sinó que és només la part limitada per la via Augusta, el carrer Bailènia, el carrer Escorial, la travessera de Dalt i el carrer Còrsega. La resta són altres barris que pertanyen al districte de Gràcia. I l'origen d'aquest barri se situa en la construcció dels Josepets al segle XVII. El 1626 s'estableix el convent de Mare de Déu de Gràcia, que és el que donarà després nom a la vila. En aquell moment a Gràcia el que teníem eren masies disperses al llarg d'aquesta part del Pla de Barcelona, ja lluny de fora muralles. De fet, no es podia construir des d'on hi ha l'alçada al carrer Bonavista fins a les muralles de Barcelona. D'aquí ve el nom aquest de carrer Bonavista, que era el que tenia bona vista fins a les muralles de Barcelona al llarg del segle XIX. No obstant, la proximitat amb Barcelona i l'atapeïment que hi havia a la ciutat per l'augment de la població va començar a fer al segle XIX que es comencessin a instal·lar activitats fora de Barcelona. Això va afectar tant al Poble Nou com a Sants i especialment a la Vila de Gràcia, que estava molt a prop. De fet, es crea un altre petit nucli a la zona de Jesús, que és darrere d'on hi ha ara l'hotel de Casa Fuster, i l'actual passeig de Gràcia rebrà en aquella època el nom del Camí de Jesús, el camí que anava de la Porta de Barcelona, del Portal de l'Àngel, fins a Gràcia, fins a Jesús. Tot i això, el nom l'agafarà, com us he comentat, d'aquest convent que es farà, que encara hi ha l'església d'aquest convent, a l'alçada de la plaça de Ceps. Al llarg del segle XIX es comencen a instal·lar sobretot vapors, n'hi ha dos de molt coneguts. Un era el vapor Vilaragut, que era propietat del senyor Vilaragut, que era soci d'en Bonaplata, el que havia fet el primer vapor a l'interior de les muralles de Barcelona, que estava situat aproximadament on hi ha el carrer Perill, el Torrent de l'Olla i el carrer de la Llibertat. De fet, algunes de les casetes que queden al carrer Fraternitat i al carrer de la Llibertat són restes d'aquestes casetes d'obrers que es van fer allà. Això ho podeu veure en el gravat, que es veu tant el vapor nou o vapor Puigmartí, que es va posar una mica més endavant, on hi ha ara el Mercat de la Basseria Central i la plaça del Poble Romaní, com el vapor vell, que era aquest vapor Vilaragut que s'havia fet a la part baixa de Gràcia. La vila va anar creixent, van anar venint obrers sobretot del camp català, que es van instal·lar a treballar en aquests telers. De fet, hi havia teixidors prèviament a l'existència dels telers i es començaran a desenvolupar totes les activitats dependents d'aquests telers i paral·leles en aquestes fàbriques tèxtils. La vila tindrà un gran creixement i té tant creixement que el que havia estat simplement una part de Barcelona escampada al Pla de Barcelona demanarà ser vila pròpia. Aquesta independència de Gràcia, que serà demanada en diferents situacions, és aconseguida en 3 ocasions. Les 2 primeres molt efímeres, a principis del segle XIX, però ja la tercera serà molt més duradora, des del 1850 fins al 1897, en què la vila serà annexionada a Barcelona juntament amb altres pobles del Pla de Barcelona. L'existència de tants obrers i de tantes activitats va provocar que hi hagués un gran associacionisme obrer. Hi havia tota mena de cooperatives, hi havia tota mena d'ateneus, hi havia tota mena d'associacions, sobretot per defensar els interessos dels obrers, però també de tipus recreatiu, inclús religiós i d'altres menes. Aquest és l'origen de la gran tradició associativa que ha tingut la Vila de Gràcia encara fins a l'actualitat. Aquesta efervescència associativa tindrà moltes cares, des del sindicalisme obrer, les lluites obreres, també tindrà la cara de la Festa Major, coneguda, tenim ja algunes mostres que es fa el 1817 i que ha anat creixent i encara avui dia és molt coneguda, organitzada pels propis veïns de la ciutat i que ha donat lloc a una onada de turisme, una part de tota aquesta gentrificació que s'ha produït a Gràcia, especialment a la part baixa i també en les visites al Parc Güell, que es troba ja fora de la vila però molt a prop de la Vila de Gràcia i encara dins del districte. A la banda alta de Gràcia, on no hi havia els vapors, el que hi va haver són algunes casetes burgeses, de petita burgesia o menestralia barcelonina i després gracienca, que es van començar a fer aquestes casetes. Ja al segle XX ja se les començaven a fer a Vallvidrera, inclús a Sant Gervasi, però inicialment aquesta classe mitjana inicial o petita burgesia es construeix aquestes cases, de les quals se'n podem veure algunes al carrer Montmany o a la part alta del carrer Verdi.
El segle XIX veurà molts canvis a banda del gran creixement que té la Vila de Gràcia. Arribarà el ferrocarril, el tren de Sarrià, que tindrà una parada just a l'extrem del barri on actualment hi ha la Gala Plàcid i actualment és soterrada aquesta línia, però inicialment era de superfície i rebia el nom de Gràcia, que és el nom que encara rep actualment aquesta parada dels ferrocarrils de la Generalitat. Un dels esdeveniments més coneguts i que es reprodueix cada any, fa unes associacions la reprodueixen, és la revolta de les Quintes. Això es va produir el 1870, quan el govern volia enviar soldats a les diferents guerres que hi havia, sobretot d'Amèrica, hi havia hagut guerres d'independència, hi havia revoltes encara a algunes de les colònies que quedaven, i també a l'Àfrica. El que va passar és que les dones, sobretot del barri, no van voler que els seus fills, esposos, pares, germans anessin a la guerra i van ocupar l'Ajuntament i van cremar totes les fitxes perquè no els poguessin portar a la guerra. Finalment això va ser reprimit durament per l'exèrcit, pel general de Gaminde, i cada any es fa una reproducció d'aquests fets amb veïns vestits de l'època i reproduint aquests esdeveniments. I és molt conegut a tot el barri quan es fa la representació de la revolta de les Quintes. Al llarg del segle XX ja va ser molt conegut el moviment associatiu i revolucionari de Gràcia. I no només això, sinó que a més ja té derivades fins i tot literàries, es crea una cultura del barri. És molt conegut, no cal dir-ho, el llibre La plaça del Diamant, de Mercè Rodoreda, que retrata molt bé la vida dels anys 30 aquí a la Vila de Gràcia i els embalats de la Festa Major, sobretot. A la Festa Major teníem embalats a la plaça del Diamant, també a la plaça del Sol, n'hi va haver a la plaça Revolució, i és on es desenvolupa la base principal de la gran novel·la i sèrie televisiva que es va fer després de La plaça del Diamant de Mercè Rodoreda. Al llarg del segle XX, evidentment, també hi haurà molts canvis, hi haurà l'arribada del metro, inicialment del tramvia elèctric, després del metro, a les parades de Diagonal, Fontana i Lesseps, la línia 3, i també anirà a poc decaient tot el sector tèxtil. Tot i que seguirà sent un barri menestral, serà de petits tallers, petites botigues i una mica les restes que queden del tèxtil, que ha anat desapareixent en l'actualitat i actualment viu sobretot del sector serveis, i un dels quals el més important és el turisme, que ha provocat, com us comentava abans, un alt grau de gentrificació al barri, una gran pujada dels preus del sector immobiliari, tant dels lloguers com de la compra, i això ha provocat moltes queixes per part dels veïns perquè els fills, els joves, no poden quedar-se al barri amb els lloguers que hi ha i encara menys comprar un habitatge i se n'han d'anar a un altre barri. L'esperit de barri segueix molt viu, la gent gracienca normalment n'estem molt orgullosos. De fet, molta gent encara diu allò que deien les nostres àvies quan anaven al centre de baixem a Barcelona, quan anem a la plaça Catalunya o a la zona del centre de la ciutat, i hi ha, com us comento, un orgull del barri que també va molt lligat a aquest associacionisme que us comentava. Us convido, doncs, quan puguem amb el centre europeu, com hem fet altres vegades, que vingueu a visitar el nostre barri i les seves places. Espero que tingueu un bon confinament. Moltes gràcies a tothom.